preguntar, vull opinar, però si només pot preguntar-me... No, opini. Sí, és que si hi ha preguntes... No. Gràcies. Dic Martí. En primer lloc, al principi, el mateix Joaquim Nadal ens ha fet la confusió que hi entre l'Església i l'Estat amb l'anècdota vaticana, perquè ja ell anava a l'estat del Vaticà i eren relacions diplomàtiques, evidentment d'un govern del país que no està reconegut com a estat, etc. Però vull dir que aquesta és una de les claus. Potser també hi ha la confusió ara quan parlàvem de la Conferència Episcopal Catalana i Espanyola i és el mateix que passa amb la Conferència Socialista Espanyola i Catalana. Respecte, el mateix Joaquim Nadal ha fet servir dos termes, cristianitat i cristianisme, i m'ha resultat interessant, però potser no queden matisats. M'acolliria el plantejament bastant sòlid de Raymond Paniker, que deixa cristianitat per al període de la història en què tota la societat era catalana, l'islam, enfront d'altres civilitzacions. El cristianisme és el període més ideològic, bàsicament segle XIX, a partir dels il·lustrats, per tant és una posició de pensament, i potser ara hauríem d'entrar en l'etapa de cristiania. Valdria la pena incorporar aquest terme, que és la manera de viure uns valors, un sentit de la vida cristià, alhora que comunitàriament, però amb llibertat personal. Ara mateix, quan es deia que l'Església havia contribuït tant en els barris obrers, deien Salvador, etc., i a la integració de Catalunya, la participació, fins i tot aprendre la llengua catalana. M'entristeix pensar que avui l'Església Cristiana Catòlica està contribuint a la divisió precisament a través de la llengua. Avui no es poden mantenir misses en català i misses en castellà. I més quan hem tingut una alta immigració llatinoamericana benvinguda i tal, però en el fons ells van a missa d'11, els altres van a missa de 12, i això no pot ser. Quan era al revés, en l'altra època, vam fer el possible perquè s'incorporessin a la llengua catalana molta gent de fora. De la mateixa manera, si salto de cristianitat, passo a catalanitat, que preferiria que fos això, la catalanitat. En una terra la catalanitat ha de ser per tots, no només una ideologia que avui és necessari fer nacionalisme o catalanisme. I tant de bo fessin la catalania, en el sentit que cadascú viu identificat a Catalunya i no perd la identitat d'origen. I aquí, quan penso en això, passo ràpidament per acabar, perquè potser diria més coses, a pertanyença i creació, que és el que hem d'aconseguir. Pertanyença ens en dona exemple un català com altres, perquè ens l'estimem i coneixem, com en Pere Casaldàliga, que sent català i no renunciant-hi en absolut, va a una terra, s'està amb una gent, s'identifica amb ells, parla la seva llengua i assumeix la seva història i la seva manera de viure, sense renunciar a l'origen. I això és el que hem d'aconseguir en aquesta creació de la nostra polis, de la nostra Catalunya, d'una identitat polifònica, que ningú hagi de renunciar al seu origen, però que evidentment s'han de trobar les maneres de conjuntar-se. I aquestes separacions que a vegades tenim per raó de llengua, en aquest cas mateix de l'Església, són bastant tristes en aquest moment. Gràcies. Si hem de fer servir com a símptoma les conferències o episcopals o socialistes, deixeu-me dir amb tota claredat que totes dues són símptomes de l'anomalia per la qual estem congregats avui aquí i que és la que hauríem de superar. Sí, només un comentari. Tot i que evidentment a mi m'agradaria que els bisbes catalans tinguessin posat molt més decidit en la defensa del que és el dret a l'autodeterminació, sí que voldria dir que el document aquest que es va aprovar, que he fet referència sense cap vot en contra, és veritat que era sense cap vot en contra, però va ser amb 4 abstencions, és a dir, no va ser per unanimitat, sinó que va ser amb 4 abstencions, que a nivell eclesial aquesta discrepància és molt més gran que el que ho és a nivell polític, i que 3 dies després van aprovar un document arrel de les eleccions catalanes, en el qual remarcaven que tota opció era legítima moralment. A banda de fer només aquest comentari, voldria fer la pregunta de com creieu que la jerarquia, l'Església Catòlica com a jerarquia, hauria de posicionar-se, tenint en compte que quan dic posicionar-se no vol dir a favor o en contra de la independència, la qual cosa crec que no és el seu paper, amb aquest temps que falta ara, com a mínim fins al 9 de novembre, si creieu que hauria de fer algun paper una miqueta més actiu en la defensa del que és aquest dret. Salvador? A mi m'agradaria. No m'atreveixo a dir què ha de fer perquè no soc ningú per dir què han de fer els senyors bisbes, però en la meva condició de catòlic m'agradaria veure una jerarquia més complicada
compromesa amb el dret a decidir, que és un dret, diguem, assumit de manera molt general per tot el país i que em sembla que fins aquí sí que hi haurien d'arribar. Alhora, per així tampoc em fa perdre la son, perquè l'Església, malgrat tanta doctrina i tanta solidesa doctrinal, és una institució acomodatícia com qualsevol altra. I recordaré una anècdota, un esmorzar de 4 o 5 periodistes amb un alt càrrec del Vaticà, també vinculat a la Secretaria d'Estat i amb el seu Ministeri d'Afers Exteriors, no puc precisar més perquè representa que era una conversa secreta, o en tot cas que no es podien dir els noms, però al final de la conversa de peu dret li vaig dir: escolta'm, el Vaticà què farà si un dia Catalunya proclama la independència? I aquest personatge, aquest alt personatge, era una de les mans dretes del Sant Pare Benet, del Sant Pare Benet XVI, quan és sant però és Sant Pare, em va dir, miri, fins al dia abans de ser independents hi estarem en contra i l'endemà serem els primers a reconèixer-la. Aquesta és la política vaticana. Com ha passat amb Croàcia, estrictament pragmàtica. Per tant, així, els bisbes catalans faran el mateix. L'endemà de la independència seran independentistes, dient com són els bisbes espanyols. Xavier. Això és totalment cert. L'estatu quo sempre és el que s'ha de respectar. Si una cosa no està trencada no la trenquem, però un cop s'hagi trencat, per tant, com deia Carles Cardó, demanem la independència que després tot s'arreglarà. És a dir, s'ha d'anar al revés. Ara, jo respecte a la pregunta que feia el que s'ha volgut, crec que hi ha una cosa molt clara, i és que els bisbes no poden dir el que han de fer els catòlics en aquest terreny, no ho poden dir, però sí que han de donar unes indicacions que poden ser, en consonància amb els documents que ja han fet, curtes, clares, tranquil·les, pacificadores, que tothom pugui entendre. A mi em sembla que aquesta idea del dret a l'autodeterminació de les nacions és important. Quin és el problema? Que hi ha cristians que no entenen que Catalunya sigui una nació. N'hi ha, jo en conec, n'hi ha, existeixen. I no deixen de ser cristians per no entendre. Tenen un problema potser de comprensió, però no deixen de ser cristians. Per tant, és molt difícil ser bisbe. I faré indicacions que no et quedis atrapat en la cosa que proposo. Ara, Hi ha bisbes i bisbes. hi ha bisbes i bisbes, però parlar clar, parlar de manera d'acord amb el magisteri, de no faltar les idees fonamentals, no és tan difícil i potser sí que s'hauria de fer. Jo he de dir que vaig estar, no sé si va ser la missa de Nadal o amb el bisbe de Girona, i a l'homilia va dir 2 o 3 frases curtes que si les vau escoltar un sentit dia van ser molt clares. Em sembla que no sé quina era. En fi, penso que hauria de fer un petit document, la jerarquia, aclarint les idees en aquest terreny. I es pot fer, Pot assessorar en Salvador, per exemple. Aviam, jo, per acabar, no per l'hora que és, a mi m'agradaria remarcar la frase de l'arcabisbe de Turquia i Epímenes, que diu: sembla que tots els catòlics del món puguin ser patriotes menys els catalans. Aquí és on ens trobem la nostra pedra que ens para del camí. Vull dir, el patriotisme català dintre l'Església, o com a catòlic, no se'ns té o no se'ns reconeix, i això doncs ens deixa francament molt aturats. Si tinguéssim mal fos una veu de la jerarquia que d'una manera matisada, si voleu, molt diplomàtica, digués quelcom a favor d'aquest procés, ja seria bastant. Clar, el que hem sentit del Pare de Montserrat, que tota nació té dret a decidir el seu futur, ja és quelcom. Però el Pare de Montserrat sí que forma part d'aquesta jerarquia, però no seria la veu que esperaríem, no? En tot cas, hauria de ser una veu, el que deies tu, vull dir, si vols, molt matisada, molt tènue, però que s'entengui clar. Ja quan el bisbe de Solsona, en la seva homilia l'11 de setembre del 2012, va voler-se pronunciar, ho va fer molt bé, però va fallar amb un temps verbal. Va dir, els catalans
tenen dret a ser independentistes. No hagués pogut dir tenim dret a ser independentistes, i ja estava, només amb això. Només aquest temps verbal va marcar la diferència. Nosaltres no ens pronunciarem, nosaltres teniu dret. Potser el que ens fa falta és aquest tenim, més que el no vas tenen, perquè són els nostres bisbes. Són els que tracten la nostra falta. En fi, moltes gràcies. Potser per això tindrà, veurem quan passarà, una extraordinària significació qui sigui que assumeixi la substitució del cardenal arquebisbe de Barcelona. Pel que fa al posicionament del Vaticà en relació a l'estructura organitzativa de l'Església a Catalunya, el nomenament del cardenal arquebisbe serà molt determinant. I sobre això hi ha opinions per tots els gustos i rumors de tots els pagatges. En fi, moltíssimes gràcies per haver vingut i jo crec que hi ha una idea que queda clara. Els que sou aquí i l'organització Cristians per la Independència ho són perquè creuen que volen viure el procés cap a la independència des del seu compromís cristià, i això és absolutament respectable i forma part d'una manera d'entendre aquesta manera de ser cristià que molta altra gent comparteix, i en aquest sentit el vostre moviment, exactament igual, tornant als paral·lelismes, exactament igual com havien existit en el seu moment i potser encara existeixen els cristians pel socialisme, no? És veritat que el nom no fa la cosa, però en qualsevol cas, des del compromís cristià, hi ha gent, vosaltres, molts altres, que volen avançar en la direcció del dret a decidir i eventualment de la independència de Catalunya. És un dret reconegut, és un dret emparat per la doctrina, tothom està en el seu dret de defensar-ho d'aquesta manera, també des dels valors cristians. Moltes gràcies.